M'acabes de donar amb una gamba? Una gamba s'ha dit no és que era Sisu. En veritat, ja heu sapigut qui era Sisu. En sèrio? Què fas aquí, típic drac d'aigua? No som grandolars, la meva amiga i jo anem a salvar el món i que tot es torni. Però que tot es torni? Vull ajudar. Ho sento, no ho puc permetre, és bastant perillós. No, és l'única que ha perdut. Es va perdons. Sisplau, deixeu-me que us ajudi. També disminuïm aquesta batalla contra els llums.